Que volia que el perdonares, que tot tornaria a ser com quan jo era menut. Però no va poder ser. Ah, i tant que no va poder ser. I no et va dir per què no va poder ser? Clar que m'ho va dir, perquè tu ja estaves amb un altre. Ai, mira, Xavi, ton pare no t'ha contat tota la veritat. Estaves amb un altre, sí o no? Sí, escolta'm. Que t'escolte? Eres una dona casada. I ja saps el que pot dir això i el que estàs fent. Mira, Xavi, a la mare no sé... No, deixa-ho estar. Jo sé que tu no tornaràs amb el pare, però mentre jo visca en esta casa no vull veure el Tom i ni de lluny. Estem? Ja, i de com l'has consolat a tu, no? Mira, quan ton pare... A mon pare ni el nomenes. Tu no tens que haver-te a parlar de mon pare. Sí que en tinc. Perquè jo vull a ta mare. Jo sí que la vull de veres. Tomàs, calla, per l'amor de Déu. Me va contar ton pare per què va deixar a ta mare? Calla, Tomàs, t'estic dient que calles. Ton pare va deixar prenyada una dona en Alemanya. Però què dius? Mare, què està dient? El que sents, Xavi. Per això vos va abandonar. A la voreta del mar hi ha una doncella que està brodant un vestit. No em digues que l'has adormida cantant? Sí. O li agrada la música o sóc molt avorrit. Jo i la guitarreta. Ai, Ui, no passa res. perdona. No sé on tinc el cap. Anna, tu m'agrades. M'agrades molt. Va, Xavi. No, de veres. Escolta'm, a mi m'agradaria que si tu volgueres... No sé, que tu i jo... Que es coneixerem millor. Vas de broma, no? No, i no creus que no m'agradaria. T'estic parlant de veres. Però, Xavi, veuràs, tu i jo estem bé. I ens ho passem bé junts. Però sense res més. Vale, ja he fet tard.